vale, molt bé, doncs ens anem posant. Ens comencem dretes avui. Vés-te posant a l'esterilla. A veure si pots posar descalç. Pots tancar un momentet els ulls. O deixa la mirada a terra en un punt còmode. I comencem a portar una miqueta el pes del cos cap a puntes i talons. Primer cap als dits dels peus, després cap als talons. Creix amb la columna. Afluixa les espatlles, deixa el pit obert. Estàs activant una miqueta les cames, nota-les. Respira ampli. I ara canvia, més costat. Tot el cos, costat. Tot el cos. I dibuixa un cercle. Puntes, costat, taló, costat, puntes. I canvia de sentit. Podem tenir els ulls oberts, els ulls tancats, però anem interioritzant el nostre cos, la respiració, com ens notem avui. I sobretot vés ampliant la respiració, omplint més els pulmons d'aire. I et vas quedant al mig, al centre, repartint bé el pes del cos als teus peus, obrint bé els ditets dels peus a terra, mou-los una miqueta tots els ditets i els obres ben oberts a terra. Perfecte. Inspirarem profund per al nas, omplint d'aire tot el cos, inspira. Si vols, obre la boca i buides amb un sospir. En fem dos més, inspira. Obre la boca, buida amb un sospir i en fem un altre. Ai, no us he silenciat al final. Un moment, perdoneu, Perfecte, i porta una mà a la zona del pit i l'altra a la zona del melic. Queda't un moment observant la respiració lliure del teu cos, el batec del cor. En aquesta observació des de dins cap a fora, ens posem més bé dins del nostre cos. Molt bé. Afluixar braços, afluixar mans. Fem una mica de cercles amb dits del peu i taló amunt, cap a un costat i cap a l'altre. Notant els dits dels peus, el taló. I canvia de peu. El turmell. Notant aquesta articulació. Perfecte. Pots deixar les mans a la cintura, deixa la mirada a terra en un punt i ara creix sobre les puntes dels dits, amunt, tan amunt com puguis, i baixa. I si vols ara, aixeca els dits, si és possible, quedant en talons. I en fas dos més, inspira. Expira. I continua aquí o queda't a dalt 3 respiracions, creixent des de la columna. Respira 3. Respira 2. Mirada en un punt. Cames actives.
Perfecte, i amb control, descansa una miqueta les cames. I per continuar activant cames anem a fer la postura del guerrer, que ja vam fer, no sé si dissabte passat o l'altre, o el dimarts, no recordo. Posa't que tinguis un espai a darrere per fer una passa enrere. Pots deixar les mans a la cintura igual, peus a l'amplada de la cadera, maluc, allarga la columna. Molt bé. I fem una passa endarrere amb la cama dreta, comencem. El maluc o cadera tota l'estona mirarà endavant. I si la fem petitona de moment la passa, però si veus que la pots fer una mica més gran, doncs fes-la més gran perquè estaràs treballant més. Però si quan fas aquesta passa més gran et notes massa inestable, doncs tornes a tancar una miqueta les cames. Vale? Molt bé. Doncs estira bé la cama de darrere, genoll ben estirat, la cama està forta. El genoll de davant a damunt del peu. I el genoll ben recte, que no vagi ni cap a dins ni cap a fora aquesta cama, que no es mogui. Recte damunt del peu. Les mans poden estar a la cintura, mirada en un punt, no deixa caure braços, fent 3 respiracions plenes aquí. Fem 2. I acompanyem de braços. Ves endavant amb la columna i amb els braços, inspira i obre't al cel el que puguis i fes un cercle amb els braços. I continua, inspira. Expira. Inspira. Expira. En fem 3. Fem 2. I si és possible, queda amb els braços amunt, mirant al cel, o al terra amb la mirada si perds l'equilibri, i si no amunt. Vale? Tu tries. Respira 3. Respira 2. Omple pulmons, cames actives i des de la cintura a la punta dels dits estem creixent al cel. Vale? Una més. Perfecte. Acabes de fer la volta. Peu torna a l'inici, afluixa una miqueta. Deixa caure el cap. Perfecte, canviem de costat. El maluc o cadira tota l'estona mirarà endavant. Sí? No girem, mira endavant. Fas una passa petita. La cama de darrere queda estirada i si veus que la pots fer més gran, doncs més gran. El genoll de davant a damunt del peu, el peu queda pla a terra, allarga la columna, deixa la mirada en un punt, respira. Cames actives, inspira. Dibuixa un cercle anant endavant, obre i baixa. Inspira. Expira. Inspira. Perfecte. Expira. Fem 2 més. Expira. I ens quedem a dalt. Cames actives. Allarga't des de la cintura. La mirada o a terra o cap al cel. Omple pulmons. Els peus també s'agafen a terra. Activa'ls. Una més. I descansa. Molt bé, tornes endavant. Relaxa. Ficarem una miqueta les cames, ara que les hem despertat. Anem aplicant glutis, cames, cuixes. Continua. Per baix. Molt bé, perfecte.
Sentim la circulació de la sang, afluixa una miqueta, escalfa pel mig de les mans, cap als teus genolls, i si vols fas un parell de cercles. Perfecte. Molt bé, i ara que hem treballat una miqueta les cames, doncs anem a la posició d'equilibri de l'arbre. Em sembla que no l'hem fet cap dia encara. Sí? Començarem portant tot el pes del cos a la cama dreta. Aquesta ens aguanta i està activa, però recorda, no la deixis ben garratibada i que el genoll pugui fer el joc per mantenir més l'equilibri. Sí que no estigui bloquejat. Sent tot el peu a terra, l'altre taló al turmell, posem les mans al centre del pit. Allarga la columna. Respira. Prova d'aturar el parpelleig en els teus ulls. Perfecte, recorda, aquest genoll està ben obert cap a fora, que no està tancat, està obert. I des d'aquí el pots treure i posar el peu a la cama o una miqueta més amunt. Sí, a sota l'engonal, prova-ho. Però no el posarem al genoll. El genoll no, perquè ens podríem fer mal pressionant el genoll. Pots deixar a la cama o a dalt. I si fa falta tenir una paret a la vora per aguantar-nos o una cadira, doncs no passa res, vale? Busca el teu arbre, allarga la columna, prova de trobar l'estabilitat que tenen els arbres, fes arrels amb el teu peu a terra, amb la columna al cel, respira. Perfecte. I anem creixent des del centre del pit, amunt, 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 amunt. Des de la cintura, la punta dels teus dits, allarga't, allarga't, allarga't. Inspira i obre, donant la teva energia, com fan els arbres, donant la seva energia, doncs tu també des del cor. I baixem la cama, relaxa l'altra cama, una miqueta. Canviem de costat. Ara ens aguantarà la cama esquerra, deixes el peu ben pla, comencem posant el peu dret al turmell, mans al centre del pit, aquesta cama ens aguanta. El gluti també pot estar actiu, sí? Vas notant la diferent musculatura a les teves cames. Mans al centre del pit, obre bé el genoll, busca la mirada en un punt, la mirada a les posicions d'equilibri ens ajuden moltíssim la vista i no treguis la mirada d'aquest punt. Respira. Perfecte. Provem de treure el peu de terra. Només aixecant els dits o posant el peu damunt de l'altre peu ja estem fent la figura. Si et costa l'equilibri, doncs queda't aquí, provant de treure dits. I si pots anar una mica més amunt, doncs tan amunt com puguis. Si posem el peu aquí a la cuixa, el peu està actiu agafant la cuixa i la cuixa està forta. Fem 3 respiracions plenes. Perfecte. I des del centre del pit vas creixent, creixent. Des de la cintura, activa el cel, inspira molt bé aquests arbres. I expira, obre des del cor. Perfecte, baixa. Baixem una mica, descansa. Molt bé. Anem a una altra. De cames i les obrirem. Les deixarem obertes cap als costats. Els peus van relaxats cap a fora,
còmodes, una mica més que les nostres espatlles, els peus, torna'ls a activar a terra, mans a la cintura i amb la columna ben llarga vas a seure. I si veus que quan seus els genolls marxen més enllà dels peus, doncs obres una mica més, rectifica. Sí, que no estiguem aquí molt tancades. Aquí estaríem forçant l'articulació del genoll. El genoll ha d'anar a damunt del peu. I torna. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Una més. Queda't amb la figura baix. Perfecte, respira 3 aquí. Obre braços amb creu i avantbraços cap al sostre. Pel colze. Aquí. Perfecte, respira 3. Cames ben fortes. Allarga la columna, braços també estan actius. Respira 2. Perfecte, mans a la cintura, inspira. Allarga i expira. Tornem a seure. Posa les mans a les cuixes i ara cap als genolls i amb els braços estirats portes l'espatlla dreta cap al centre. Perfecte, i torna. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Una més. El ritme. I puja. Tornem a créixer al cel. Activa les cames, activa braços, inspira. I ara, amb la columna ben estirada, prova d'anar endavant, obre braços amb creu, no rodoneixis l'esquena. Més, i els peus miraran cap a fora ara. Més. Perfecte, inspira. Aquí la vam fer també un dissabte, aquesta. Inspira. Perfecte. I ens anem deixant les mans a terra. I si les mans no t'arriben a terra, recorda que pots agafar un coixí o una manta i posar-te-la aquí davant i llavors estaràs més còmode. Si veus que no t'arriben a terra, agafa un suport. Molt bé, doncs les mans a terra o el suport i mou una miqueta la cadera costat. Si vols, plegant un genoll i l'altre. Veieu? I després amb les cames estirades, costat, notant l'articulació del maluc, cadera, respira. I anem a passar les mans entremig dels dos peus, ben lluny, més. Deixa caure el cap, deixa caure el coll, espatlles i ens quedem respirant aquí 3. Omple pulmons. Perfecte. Torna les mans una miqueta endavant, allarga la columna, inspira. Deixa la mà esquerra entremig dels dos peus, però formem un triangle amb peus i mans. I la mà dreta se'n va al cel. La columna s'allarga endavant i baixa. Inspira, l'altra. I baixa. I una més, inspira. Inspira. Perfecte. I si en tenim prou, podem anar doblegant una miqueta els genolls, vas acostant els dos peus i vèrtebra per vèrtebra, sense pressa. Activa les cames, gluti, relaxa.
Recordeu, vigilem amb les postures que anem de cap per avall, que ens poden marejar una miqueta, vale? Si veus que és el cas, doncs no hi vagis. Espera una miqueta o baixa poc. Anem escoltant el cos. Inspira, creix. I expira, torna't a afluixar endavant amb les cames juntes, sense pressa. Vèrtebra per vèrtebra, el cap també. I en fem 2 més. Inspira, creix. Expira. Inspira, creix. Perfecte. Omple pulmons, allarga't el cel, deixa't caure endavant, afluixa una miqueta el cap, fes que sí que no. El coll, espatlles. Molt bé. Pots portar les mans a darrere de les cames o si t'arribes als peus o al suport i ens quedem fent una pinça, sí? Tibant una miqueta més i doblegant-nos. Quan fem aquestes pinces endavant, recorda que ens dobleguem des del maluc a cadera. No ens dobleguem de l'esquena, ni de la dorsal ni de la lumbar. L'esquena la proves d'allargar, deixar llarga i és el maluc que fa la flexió endavant. Si és massa intensa, doncs deixes genolls doblegats i baixes aquí, portant l'abdomen cap a les cuixes. Perfecte. Doncs fem 3 respiracions plenes on arribis. Deixa caure el cap. I recuperem la postura, vèrtebra per vèrtebra, sense pressa. Anem a obrir la zona del pit, pots portar les mans cap al teu cor, inspira i des d'aquí obre braços en creu, activa una miqueta gluti i porta maluc endavant, cadera, obre'l al cel. I expira, tanca braços, fem una abraçada, mans cap a les espatlles, arrodoneix dorsal. Deixa caure el cap, inspira, obre. Expira, tanca, canviem de braç, el que anava per sobre ara va per sota i al revés. Inspira, obre. Si vols, queda't arrodonint la columna i el cap cau. Respira. I l'última. Tornem a arrodonir la columna, el cap cau, respira. I des d'aquí ves deixant anar braços, fes un parell de cercles enrere amb les espatlles. Pots portar espatlles cap a les orelles, inspira. I deixa-les anar, inspira. Expira, inspira. Deixa les espatlles al lloc. Fem un parell, uns quants rebots com vam fer també l'últim dia, aixecant els talons de terra, les puntes dels dits es queden i afluixa tot el cos. Molta, molta. Pots tancar els ulls. Molta, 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 molta. Respira. Vale, molt bé. I descansa. Anem afluixant el cap. Tornes al centre, còmodament. Deixes els peus a l'amplada del maluc i la barbeta es vagi acostant. El pit, el cap cau endavant. No arrodonim ara la dorsal. La dorsal està ben llarga. Només és el cap que cau. Respira. I vas acostant l'orella dreta cap a l'espatlla dreta. Barbeta al centre, al pit. I tornem orella esquerra, espatlla esquerra. I barbeta al pit. I des d'aquí pots dibuixar un cercle gran
O continua fent aquest moviment endavant si les teves cervicals no et deixen anar enrere. Però si et deixen anar endavant, doncs continua fent aquest moviment per estirar cervicals. I ens podem quedar amb el cap al centre. Si vols, tornes a tancar els ulls un momentet. Continua't observant des de dins cap a fora, com notes el teu cos. Les cames t'aguanten quan estem drets, les cames una miqueta actives estan, una miqueta, nota que t'aguanten. Amb la columna creix, respira còmode, deixa que el teu abdomen respiri. Omple pulmons sense pressa. Perfecte. I posa't a l'inici de l'esterilla, de la colxoneta, deixant la colxoneta a darrere, deixa caure el cap, deixa caure les espatlles, ens n'anem cap a terra. Per tant, el maluc cap a terra, sí? Seu còmode o queda't fent una boleta a l'inici de l'esterilla, respira. I ens n'anem a una invertida des d'aquí, deixant-te caure enrere i cames se'n van cap enrere, mans a sota els genolls, torna. I continua el teu ritme, inspira. Expira. Inspira. Expira. I ens quedem amb la postura. Les mans aniran agafant-se el maluc per la cintura. El cap, que quedi en principi lliure, que no notis gaire pes i que puguis respirar. I des d'aquí pots jugar amb les teves cames, fer una boleta o alçant-les al cel o obrint amb una gran V baixa. El primer que et sentis còmode amb el maluc alçat a les teves mans. I si no et va bé, doncs amb un coixí o amb un suport que poses sota, seus damunt, el teu maluc, i des d'aquí deixa d'anar enrere, posa-te'l més bé i si fa falta, doncs et quedes aquí descansant. Obre els braços, pots doblegar una miqueta més els genolls del pit, el cap queda còmode, i estem fent la figura també, però amb suport, i ens podem relaxar. I la nostra lumbar també es relaxa i s'estira. Bé, doncs, queda't on et vagi més bé. I fem unes quantes respiracions plenes aquí, sense pressa. Respira. Omple pulmons, l'aire entra pel nas, i surt lliure, surt pel nas, també lliure, inspira sense pressa, en fem 3 més. I 2. Si estàs amb el maluc damunt de les teves mans, doncs prova d'estirar una miqueta més els peus cap al sostre. Cames actives, genolls actius, respira. Perfecte, obre les cames, vés a buscar amb els ditets dels peus cap a terra, on arribis. I des d'aquí, si voleu, anirem doblegant els genolls i els deixem cap al front o al costat de les orelles. I si en tenim prou, doncs, fes una respiració plena i vèrtebra per vèrtebra, sense pressa. Vas acostant el maluc cap a terra, deixa braços oberts, pots moure una miqueta els genolls costat a costat,
Deixa que la columna s'afluixi, respira. Pot ser que notem una mica de molèsties a la lumbar quan fem aquesta figura. Sí? Si és el teu cas, doncs el proper dia que la fem no estiguis tanta estona i baixes una miqueta abans. Puges, fas una respiració o dues i després baixes. És normal aquestes molèsties perquè precisament aquesta figura ens descarrega la lumbar. L'està descarregant, vull dir que és normal notar molèsties. Però si són massa intenses, si és massa fort, més com dolor, doncs puges i baixes de seguida. Però anar-la fent t'anirà bé. És que la tens molt carregada, segurament. Perfecte. Amb les mans dels teus genolls, doncs, fes un parell de cercles cap a cada costat, perseguint el contorn del maluc a terra, de la cadera. Respira. Molt bé. I ara obre els genolls cap a fora, dibuixant un cercle i tanca. I continua. Inspira, obre. Expira, tanca. Inspira, obre. Canvia de direcció. Obre. Tanca. Obre. Tanca. Última. I des d'aquí deixarem les plantes dels peus amunt de la colxoneta per fer el mig pont. Els peus els deixem ben posats a terra, la planta ben plana. Connecta, activa'ls a terra una miqueta. Mans al costat del tronc, palmets de les mans a terra. Pressiona amb els peus a terra, puja el maluc cap al cel. Deixem el cap i el pit i espatlles ben relaxat. Amunt, amunt, amunt. I vèrtebra per vèrtebra. Baixa. Tanca els ulls. Connecta amb el que està fent el teu cos. Inspira. Amunt, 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 amunt. Fins on notis que estàs còmode, puges. Si les espatlles et deixen, doncs, ves també amb braços enrere. Inspira, puja. Expira, baixa i continuem. En fem dos més, al teu ritme. O vés-te quedant ja amb la postura, pots continuar pujant i baixant o quedant-te a dalt. Braços relaxats a darrere el cap o al costat del tronc, com tu vulguis. Deixa'ls anar. Maluc tant amunt com sigui possible, les cames treballen, peus a terra, omple pulmons i vés a notar l'aire al teu malic. Respira 3, cap relaxat. Respira 2. Perfecte. Activa una miqueta el gluti i anem a pujar una miqueta més el maluc amunt, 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 amunt. Queda d'aquí, fes 3 respiracions més. O si és massa per tu, doncs vés baixant. 2. I tranquil·lament, fes l'última respiració. Vas portant el maluc cap a terra. Vèrtebra per vèrtebra, genolls al pit. Fem una torsió. Des d'aquí, si tens els braços enrere, la podem fer amb els braços aquí relaxats. I si els tens avall, doncs obre'ls en creu. Deixa caure els dos genolls cap al costat, després tornes al centre i canvia de costat. Tenim els genolls al pit, però si per tu aquesta torsió és massa intensa, doncs busca posar les plantes dels peus a terra i la fas aquí. Els braços estan completament relaxats, el pit està obert, el cap també relaxat. Continuem amb el moviment i la propera vegada que anem cap al costat dret, si voleu, anirem descansant els genolls a terra,
les cames, deixa-les anar, no les aguantis. I si vols intensificar una miqueta més la torsió, doncs amb els braços que tenim a darrere, aixeques i busca una mica més el costat contrari de les teves cames. I el cap també mira cap a aquest costat i respires aquí. Perfecte, omple pulmons sense pressa i tornem al centre. El tronc, les cames, posa còmode, braços, molt bé. Deixa caure genolls cap a l'altre costat, còmodament, tranquil·lament, fins a terra. I el tronc, si vols, una mica cap al costat contrari. És opcional, això del tronc. Si tenim els braços enrere, prova-ho. I si no, si tenim en creu, no cal que ho provis, queda't aquí. Respira 3. Respira 2, deixa't anar. Perfecte, i torna les cames i el tronc al centre i des d'aquí porta'ls en direcció al cel i espolsa, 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 espolsa. I relaxa. I una més, espolsa, espolsa, espolsa. Molt bé, anem a activar una miqueta més les 4 extremitats des d'aquí i estiraràs els genolls tant com et sigui possible, portant els ditets dels peus cap a tu i talons al sostre. I els braços des de la cintura creixes cap a la teva paret de darrere. Inspira, una L, extremitats actives. Perfecte, i descanses amb una boleta. I en fem 3 més, inspira. I descanses amb una boleta. I en fem 2 més. Si et costa molt de mantenir les cames al cel i tens un cinturó, doncs queda't aquí, aguantant-te les 2 cames. I fem unes quantes respiracions plenes aquí. I si estem fent el moviment, doncs pots fer l'última i quedar-te també amb la postura. Allargant des de la cintura cap a la paret de darrere, els talons apuntant al sostre, cames ben estirades, genolls actius. Respira 3. Activa una miqueta més, activa, respira 2. Cap relaxat. Perfecte, i descansa i afluixa, pots tornar a moure una miqueta més els genolls a damunt del cos. I des d'aquí podem anar a la postura del Happy Baby, que serà separant els genolls cap a fora, tant com ens sigui possible, porta les mans i pressiona una miqueta. I si aquesta postura per tu ja és prou intensa, doncs queda't aquí amb aquesta obertura de maluc, de cadera, d'engonals, pressionant amb les mans. Si veus que estàs bé, doncs plantes dels peus mirant cap al sostre, com ara, que estàvem amb talons apuntant al sostre, i prova d'agafar-te els peus aquí. Els genolls, com si ho haguéssim a posar a fora a la butxoneta, amb les mans pressiones una mica cap a terra. Nen feliç a la cuna, postura del Happy Baby. Queda't quieta, quiet o mou-te una miqueta costat, costat. Relaxa la cara, relaxa les espatlles, respira. I vés afluixant, ajuda les plantes dels peus, vés deixant-los a terra, els genolls continuen oberts i des d'aquí pots portar els braços cap a darrere una vegada més
Inspira. I deixes que els peus vagin relliscant endavant per fer un estirament a terra de tot el cos, des de la cintura activa enrere cap a la paret de darrere i des de la cintura activa amb els peus cap a la paret de davant, tot el cos s'estira. Omple pulmons i relaxa. Anem a deixar mans a darrere de la lumbar per incorporar-nos. Ara sí, com esteu? Esteu bé? Espero que sí, Anem a fer unes quantes figures, a veure si ens dona temps de fer un parell de figures més abans d'acabar, que també volia fer el pranayama. Fem la mitja pinça i posa els isquions ben posats a terra, del gluti, del maluc. Activa una miqueta les cames, talons amunt, i vigila que no estiguis caient. Allarga l'esquena, respira. Peu dret cap a tu i obres cap a fora. Acaba de posar el peu més amunt, si és possible. I si aquesta cama no la pots relaxar o et fa mal aquí, pots posar-te un suport a sota del genoll. Vale? I respires aquí. I ara creixen les mans cap al cel, allarga i vés en endavant. I ens quedarem amb la pinça, agafant la cama, el peu, si fa falta doblegant el genoll i estirant la columna. Respira 3 aquí. I recorda, amb un cinturó, si veus que quan fas aquesta figura el teu maluc, que és el que ha de fer el moviment, es queda aquí darrere, doncs amb un cinturó vas anant endavant i et quedes aquí. Estem aquí darrere, doncs et quedes aquí allargant la columna. I maluc, respira 2. I tranquil·lament desfem. Perfecte, i anem cap a l'altre costat, estira les cames, allarga la columna i pots començar a obrir ara cama esquerra, el peu al cos més ben posat, allarga braços al cel, inspira. Aquesta cama encara està una miqueta activa, la que tenim estirada. Vale, creix i ara vés endavant. Si fa falta amb el cordill pel maluc, ens dobleguem des de la cadera, des del maluc. Allarga't aquí, respira 3. Omple pulmons, deixa d'anar la figura, respira 2. I tranquil·lament desfem la figura. I ens posarem de genolls a la colxoneta. Farem la figura que vam fer dimarts també. Arigasana, que la vaig penjar a les rets. Si de genolls et costa, tens una manta, si els genolls et fan mal, posa't una manta. Vale? A terra, prova-ho. Ves deixant les mans a sota de les espatlles, genolls a sota del maluc i mou una miqueta l'esquena, tancant els ulls, podem fer el gat i el gos. Ves repartint el pes del cos a les 4 extremitats, que estan actives, mans actives a terra, respira. Perfecte, i si en tenim prou, doncs anirem obrint la cama dreta cap a fora, a l'alçada del teu genoll, recorda, i deixem el peu pla a terra. Des d'aquí, activa les dues cames i vas caminant amb les manetes cap a tu per allargar el tronc. Vale. Que no quedis asseguda enrere, acaba't de posar bé. Perfecte, cames actives, creix amb el braç, el genoll cap al cel, inspira. I expira, calma. Amb la mirada, busca el cel o el sostre per sota el braç. Inspira. Expira, calma. Una més.
Queda't amb la figura, sobretot que el braç no ens tapi la cara. El braç com si volgués anar per darrere del cap, per obrir bé la zona del pit. Respira't 2. Deixa't anar una mica més. I torna. Perfecte. Mans a terra. Treu el genoll. Descansa. Ai, no hem fet el que m'agrada. Si no has tret el genoll, no el treguis. I camina amb les mans endavant. I el maluc, darrere el vas portant cap al peu de darrere. Ves seguint. I allarga d'aquí. Respira. El front a la barbeta, busca el terra. I ara sí, pots anar desfent. Tornem el genoll al seu lloc, posa més bé i treu l'altra cama. El peu queda pla a terra, activa les dues cames. Les dues cames ens aguanten. Aquesta cama ben estirada. Allarga't. I si aquí ja t'acosta, doncs queda't aquí, queda't sempre on puguis respirar. I ara, braç dret, el genoll se'n va al cel. Vale, perfecte, deixa't caure. Inspira, inspira, inspira. Queda't amb la postura, respira aquí, omple pulmons. Perfecte, torna. El braç alt, el maluc, la sentes amb el peu de darrere, que els ditets estan a terra. Seiem aquí i ara amb les mans camines ben lluny endavant, buscant el front o el cap a terra. Respira. Perfecte. I podem anar tornant, ves traient la cama. Anirem traient també, si tenim una manta, treu-la. Tornem a seure a la colxoneta. Descansa aquí, pots fer una boleta, portant el cap cap als teus genolls. Respira. Molt bé. Anem a fer l'última posició, activant una miqueta tot el cos. Hi ha dues possibilitats de fer. És Purvottanasana, que també la vam fer l'últim dia, que seria obrir els peus a l'amplada una miqueta més del teu maluc. I les mans aniran sota de les espatlles. I des d'aquí aixecar el maluc cap al cel. Recorda, si els canells et fan mal, doncs no aixequis el maluc. Queda't portant el pes cap aquí a les teves mans i obrint el pit al cel. I et pots quedar aquí respirant. Una miqueta de pes a les mans i ja estem treballant. I el pit està ben obert, tanques els ulls i respires aquí. Si és possible, doncs vas pujant la cadera amunt i vas portant la cadera avant. I si aquest per tu és massa senzill, doncs estira les dues cames i que estaran actives i faràs aquest amb les dues cames estirades, que encara és més intens. I baixes i continues aquí. Tria l'opció que vulguis. Només portant el pes a les dues mans o amb plantes dels peus a terra o amb les cames estirades. Com tu vulguis, i en fem 3 més. I en fem 2 més, pots tancar els ulls, braços actius, respira. I puja i baixa una vegada més o queda't amb la postura. Si estàs amb les cames estirades, la intenció és anar a posar les plantes dels peus, els ditets a terra. Prova, vale? Ens quedem a dalt. Glutis actiu. Cadera amunt, vigilem amb el cap. Si patim de cervicals, el pit cap al coll. No el deixis caure, o si no el deixes relaxat. Columna llarga, respira 3.
2. Perfecte. Fes una més si vols. O vés afluixant. Tornem a fer una boleta. Mou canells. Descansa. També podem posar canells al costat del maluc i pressionar una miqueta aquí. Respira profund. I abans de fer el relax, anem a seure a la colxoneta o en una cadira, si heu d'estar més còmodes, que farem el pranayama que vam fer el dimarts. Agafeu un seient. Que podeu relaxar una miqueta les cames. Les cames obertes, cauen cap a fora. Allarga la columna, pots anar tancant els ulls. Creix, baixa les espatlles. Deixa les cames relaxades. Ves notant el punt de contacte amb el terra. Si estàs a una cadira, doncs les plantes dels peus. Des de la teva coroneta, doncs, allarga't una miqueta més, ves creixent. Connectem amb el maluc, on estigui el terra, el coixí, a la cadira, internament pelvis, connecta't i relaxa aquesta zona. Puxa més braços, la cara està relaxada, el pit. I queda't respirant aquí. Molt bé. El pranayama es diu Kapalabhati, és un pranayama que ens puja bastant l'energia i també ens fa una neteja de les vies respiratòries. Ens ajuda a enfortir el sistema immunològic gràcies a aquesta neteja. De les vies respiratòries, per tant, ens el recomano molt amb el que està passant ara, ens anirà molt bé. Es tracta de al treure l'aire que el traiem pel nas, doncs portes el melic cap a la columna. I inspira, la inspiració es fa natural. Pràcticament no hi has de pensar en inspirar, perquè a l'apretar el melic cap a la columna, quan deixes anar després la panxa, l'aire ja entra sol. Tu has de portar tota l'atenció en treure l'aire pel nas i amagar alhora el melic. Amagar el melic cap a la columna i treure l'aire pel nas. Després relaxa. Amagues. I si és més a poc, més a poc. Cadascú que ho faci al seu ritme. És apretar, portar l'abdomen endins, melic cap a la columna, alhora que treus l'aire per al nas. I després afluixes l'abdomen, l'aire torna a entrar tranquil·lament i tornes cap a dintre. Abdomen endins i relaxar. Provem-ho, tanca els ulls. Connecta amb la respiració i quan vulguis doncs comença cap a dins, descansa, cap a dins, descansa, cap a dins. Continua el teu ritme. I descansa. Fem 3 voltes més de 10 expiracions. Inspira còmode, deixa anar i a la propera comencem. Inspira. Descansa. Si notem moviment, escalfor, doncs és normal, estem treballant tota aquesta zona. Fem una altra. Inspira còmode, deixa que surti l'aire i a la propera. Relaxa, relaxem cinturó abdominal i fem l'últim.
Inspira. Deixa que surti l'aire i a la propera inspira. I descansa. Queda't observant tota aquesta zona internament, com te la notes. Respira. Omple-t'ho doncs sense pressa. Si vols, surt del seient. Si veus que per poqueta estona estàs més bé assentada en una cadira com estàs o vols quedar assegut, asseguda, doncs queda-t'hi. I si no, doncs estira't un momentet, farem un parell de minuts de relax. Si tens una manta, doncs et pots tapar. Deixes l'esquena a terra. Deixa anar braços al costat del tronc. Pots moure una miqueta el cap a terra, deixa'l caure costat a costat. Afluixa les espatlles. Encara ens podem quedar observant tota aquesta zona abdominal, com la notem internament. Deixa que s'afluixi el melic. Si la lumbar se't carrega en aquesta postura, recorda que et pots posar alguna cosa a sota dels genolls per relaxar-te aquí. Amb algun suport a sota dels genolls. O si no, plantes dels peus a terra. Els palmells de les mans poden mirar al cel i queda't observant l'escalfor que desprenen les teves mans. Afluixa canells, afluixa avantbraços, colzes, bíceps, espatlles. Els dos braços cauen, no els aguantis, deixa'ls anar. Queda't observant la respiració del teu pit, batec del cor. Dóna-li espai al teu pit per respirar. Espai a la zona de l'esternón. Amb una respiració plena, oxigenant més el pit. I quan l'aire surt, deixa que la dorsal s'afluixi a terra una mica més. Porta l'atenció ara al teu abdomen, costelles, melic. I prova d'omplir fent la respiració abdominal ara al teu melic d'aire. Maluc, cadera, a terra, descansa. Internament connecta amb aquesta zona i afluixa. La lumbar darrere, les dues cames, els dos peus, les plantes dels peus, turmells, genolls. I el cap i el coll, la cara, la pell del cap, els ulls, la mandíbula, les orelles, la gola, el coll. Tot el cap per dins. Tot el cos alhora. I anem fent alguna respiració més plena.
Omple pulmons sense pressa. L'aire surt lliure. Una més. I comença a moure els dits dels peus, els dits de les mans, els canells, els turmells. I fes moviments per notar el cos. Aquí, estira't. Moviment lliure per notar el teu cos, allarga't, activa una miqueta la musculatura que t'aguanta, de tot el cos, connecta-hi. Perfecte, inspira i si vols pots portar els genolls al pit fent una boleta o mou-te lliurement. I si en tenim prou, doncs va seient a la colxoneta, a la cadira o a terra, on estaves abans asseguda. Tanca un momentet els ulls, t'allarga la columna. A veure com noteu el so de les campanetes. Respira. Pots dedicar-li la pràctica a algú. I a tu mateix, tu mateixa, agraeix el teu cos, tot el que fa per tu, cuida, respecta. Podem omplir pulmons. Namaste. Moltes gràcies, espero que hagi anat molt bé la classe.